It's been 7 hours and 15 days since you took your love away. I go out every night and sleep all day. I tot això vam començar la lluita en defensa d'una sanitat pública i finalment vam ser una plataforma constituent de lo que avui en dia és Marea Blanca. El Parlament era l'any 1999 i en aquell moment jo estava amb en Pasqual Maragall i vaig quedar a l'oposició. Però bueno, a l'oposició també es pot fer feina. Aleshores vaig aconseguir que l'any 2003 tinguéssim el primer telèfon per telefonar a tot Catalunya. Em deien els que governaven, no, és que no trucarà ningú. 1.200 trucades cada mes. Tenim en aquest moment de dones que pateixen violència. O sigui que vaig començar per la violència perquè vaig pensar, després també vaig interpel·lar per entendre bé la mobilitat diferencial. I per últim, perquè entrem al col·loqui, de tot el positiu, en aquests 10 últims anys hi ha hagut un altre problema que ha emergit molt, un problema que és el medi ambient. Hem vist que en les malalties d'homes i dones està influint molt les condicions ambientals, els tòxics que ens arriben per l'aigua, aire, aliments i cosmètics. I tenim, per tant, una sèrie de productes que estan, en diem, disruptors endocrins, o sigui, substàncies que no podem controlar, perquè jo no sé la qualitat de l'aire, em sembla que aquí és bona perquè tenim tot obert, però moltes empreses ho tenen tot tancat i els hospitals ho tenim que tenir tancat. Les qualitats de l'aire i de l'aigua i dels aliments, això ho haurem de controlar en el futur perquè estan provocant alteracions en el cos d'homes i dones que són profundes. I dels nadons, perquè quan les mares respiren i mengen aquest aire contaminat, afecta també el desenvolupament de l'embrió. O sigui, els embrions romans són molt febles, són vulnerables, són un embrió i per tant s'ha d'arribar a fer un cos de 2,5 quilos o de 3 quilos i comença com una puça petita. Tot aquest procés dels 9 mesos, l'efecte del medi ambient és molt gran. Doncs aquí haurem de trobar maneres de diagnosticar bé aquests problemes perquè aquests disruptors endocrins afecten el cos d'homes i dones imitant hormones, sobretot estrògens. Per això tenen una importància gran en les alteracions de la menstruació que ara tenen les noies joves. Les noies actuals tenen molta més menstruació sangrant que la que tenien a les anteriors dones. I tenen més alteracions del cicle menstrual, més quistes en el pit, més mama fibroquística i més riscos de càncer de mama en relació amb el medi ambient. I això ha passat a tota la societat industrial, que el càncer de mama va augmentar a partir de l'any 45, quan el DDT es va posar, o sigui, és un insecticida que també imita en el cos, que aquí em sembla que al Vallès en deien flit, que les nostres àvies fritaven perquè no tinguessin mosquits, perquè aquí teníem bastants mosquits. I els meus pares eren de Rubí i jo passava els estius allà i aleshores vull dir, no, tot fosc, tot tancat i flit tota la nit. Aquest flit el portem 40 anys, no surt del cos, el que ens van posar no surt. Són 40 anys que es van tenir. Després es va prohibir l'any 78, però altres insecticides hem posat, químics. Doncs també haurem de revisar tot això. El penúltim llibre que he fet és aquest, Medi ambient i salut, dones i homes en un munt de nous riscos. Aquests riscos els haurem d'analitzar i no córrer-los. Però ara, per anar ràpid i dius en dos, els parabens o les cremes cosmètiques, us poseu al cos, intenteu evitar-los. Posarà metilparaben, propilparaben, etilparaben. Quan veieu la paraula paraben, fora. Allò
Bueno, si ho posa amb un eyeliner, que també ho posa, per una ratlleta que us feu potser no entrarà molt, però amb les cremes hidratants, que ens les posem per tot el cos, els parabens són un factor de risc per càncer de mama. Per tant, qui té un càncer de mama, no. Que això ens obliga a pensar que haurem de fer una informació rigorosa, més ben feta, per poder fer una medicina de qualitat. I per què? I per fer prevenció en la població. Acabo ara per poder entrar al col·loqui i que ja us veig ganes de preguntar alguna. Però aleshores pregunteu el que jo sàpiga, us ho diré, i el que no, porto paper i llapis per apuntar-m'ho. Tots els llibres els he escrit fer conferències a dones. Vaig començar així i vaig començar a veure quines coses no sabien, perquè hi havia dones que deien que jo no sabia que la menstruació perdia un teixit. Em pensava que es perdia un nen cada mes. Hi havia dones que m'havien dit això, perquè hi havia una poca informació abans de què passava exactament amb el nostre cos. Bueno, ara hem de saber més i hem de defensar els nostres drets. I, en aquest sentit, gràcies al feminisme i a l'ajuda que ens hem fet unes a les altres en el món de la investigació, crec que estem en un moment històric que avançarem. Si en els últims 5 anys, jo us diré que hem avançat més que en els últims 40. Ja soc gran, ja n'he fet, ja he vist el que passava fa 35 anys, quan no sabíem ni qui s'esperava davant, i ara sabem que hi ha altres reptes. I per tant, està molt bé que en unes jornades feministes també parlem de la salut. Parlem de moltes coses i també disfrutarem i ballareu, suposo, i ballareu el Fort d'Ensaia, i cantarem, però també defenseu els vostres drets de tots, de dones i d'homes. Gràcies.